Des d'Idiom TV hem entrevistat el líder històric del moviment LGTB a Catalunya, Armand de Fluvià. Genealogista i heraldista de professió, ha dedicat una part important de la seva vida a la reivindicació dels drets del col·lectiu LGTB. El 1970, sota el franquisme, va fundar el Movimiento Español de Liberación Homosexual MEL i fou fundador i primer secretari general del Font d'Alliberament Gai de Catalunya el 1975 i president de l'Institut Lambda el 1976. El 2000 va rebre la Creu de Sant Jordi i el 2008 la Medalla d'Honor de Barcelona. En l'actualitat és president honorífic del Casal Lambda. En primer lloc, seria preguntar-te com i quan va néixer el moviment gai i lesbià a Catalunya. Gai, eh? Vale. Jo tinc mania amb això perquè tothom diu gay i és gai. I a més, ja que la Real Acadèmia de la Llengua ha aprovat la paraula, perdona, en castellà, gai, G-A-Y, i pronunciat gai, doncs gai, i en català és G-A i llatina. Per tant, res de gais, anglicismes, res. Com va néixer el moviment Va gai a néixer l'any Catalunya? 70. Va néixer l'any 70 quan es va presentar a les Corts franquistes un avantprojecte de llei de reforma de la Ley de Vagos y Maleantes. I era una llei que es deia de rehabilitación, de peligrosidad y rehabilitación social, en la qual incloïa tota una sèrie de conductes que, sense ser delictives, però l'Estat considerava que podien ser propenses a cometre delictes, no? I aleshores ens hi va incloure. El que la va fer el projecte, l'avantprojecte, era un jutge català, Antoni Sabater Tomàs, que tenia una obsessió amb els gais, amb els drogadictes, jo què sé, en fi, tot aquest tipus de persones, no? I aleshores l'avantprojecte deia que tots els homosexuals, pel simple fet de ser-ho, eren un perill per a la societat. I aleshores és quan, amb el Francesc Francino, que ja és mort, vam dir, això no pot ser, hem de fer alguna cosa, i bueno, el primer que vam fer, com que jo sabia ja, perquè estava subscrit a la revista Arcadi Francesa, el que havia passat l'any anterior a Nova York, amb el ressorgiment de la revolució dels gais i lesbianes, doncs vam dir, bueno, aquí hem de fer també alguna cosa. I ho vam iniciar aleshores, va ser allà. I vam escriure a tots els capellans, a tots els bisbes que eren procuradores en cortes, perquè en aquella època els bisbes estaven ficats a la política, el nacionalcatolicismo, doncs els vam escriure una carta sense signar, perquè teníem, clar, estàvem amb molta por, doncs, i clar, no sabem l'efecte que va fer, dient-los que això era una barbaritat, que no podia ser, etc. no? Però després, amb l'ajuda d'Arcadí de París, van enviar a tots els procuradors en cortes uns fullets sobre homosexualitat i llei i justícia, etc. I va tenir un efecte perquè va ser el que ens va envalentonar, perquè del debat que hi va haver-hi a les Corts franquistes va sortir que, en comptes de, pel simple fet de ser homosexuals i érem un perill per a la societat, era aquells que cometin actes d'homosexualitat. Per tant, si la policia, la Guàrdia Civil, la veïna del costat t'enxampava amb la teva parella o el que sigui, per un acte només no eres un perill per a la societat, però per dos sí. I aleshores, quan ja s'havien creat un tribunal especial de periodicitat social amb uns jutges especials i amb uns llocs concrets, que eren a Huelva i a Badajoz, on rehabilitaven socialment els homosexuals. Rehabilitar vol dir que els convertien en heterosexuals, comprens? I com ho feien, això? Doncs ho feien mitjançant plàtiques amb capellans, converses amb psiquiatres i psicòlegs allà, que et feien proves i coses així, però principalment el mateix que passava en els camps de concentrament nazis, que a l'entrada hi havia un gran cartell que deia Arbeit macht frei, el treball us fa lliures, doncs també ens convertíem en heterosexuals treballant. I què feien? Doncs sogues per la Marina de Guerra, parquets del terra i pilotes de futbol. I clar,
els que estaven allà els interessava sortir quan abans millor i aleshores intentaven convèncer els psiquiatres i els capellans i el que sigui que ells ja estaven sants i que ja els agradaven les dones i que tal. I aleshores tot depenia del jutge, perquè allà hi havien d'estar d'1 a 6 anys. Si el jutge decidia que aquest ja s'havia rehabilitat, doncs el deixava anar, però venia la segona mesura de seguretat, que era estar desterrat de la província on ell vivia. Per tant, el lloc on tenia la família, les amistats, on podia trobar més facilitat de treball o el que sigui, doncs el posaven en un lloc que no coneixia ningú i el que feia aquest noi, per guanyar-se la vida, posar-lo més en mans del delicte, no? I, en fi, unes bajanades i unes barbaritats, que sembla mentida, que haguessin pogut sortir de la gent. I en aquest context, com s'organitzava un grup, com es va dir el primer grup, com s'organitzava un grup per lluitar pels drets dels gais? Sí, aleshores... I quin suport teniu a nivell internacional? Si teníeu algun suport? No podíem tenir, era totalment clandestí. Amb un nom fals vam comprar una multicopista de segona mà en un lloc de segona mà. Aleshores, la vam portar a casa meva, a la carbonera del soterrani, la vam netejar i allà la multicopista. I vam començar a editar un fanzine que es deia Agois i que el fèiem a la fàbrica del seu pare Rubí perquè tenia una màquina d'escriure antiga amb un carret bastant gros perquè la policia també no pogués identificar ni la multicopista ni la màquina d'escriure. Sempre recordaré que em tremolaven les cames i les mans el primer moment que jo vaig les primeres voltes de manivela del primer número de la revista i li vaig dir, pensa ara, Francesc, que a partir d'ara ja som delinqüents. I per tant, doncs, vam organitzar uns grups, van funcionar uns 5 o 6 grups d'unes 10 persones, que jo considero uns herois perquè es van voler, doncs, malgrat que preníem moltes mesures de seguretat, perquè ens reuníem una vegada a la setmana a diferents cases, cada grup tenia la seva casa, i entrant i sortint d'un en un perquè el sereno o el vigilant no pogués xivar-se a la policia. I això va durar més o menys fins a la mort de Franco. Teníeu contactes amb això? M'havies comentat amb algun grup internacional? Sí, teníem contacte amb Arcadi de París i teníem contacte, que jo vaig anar a Nova York, amb la Gay Activist Alliance, que les persones que volien connectar amb nosaltres havien d'escriure l'adreça del National Gay Task Force de Nova York i aleshores allà ens enviaven a nosaltres que volien enterar-se de coses d'aquestes així. Era l'única relació que teníem. I en algun moment... Sí, també vam anar l'any 74 a Edimburg, al primer congrés pels drets dels homosexuals a la Universitat d'Edimburg i vam participar. Jo vaig fer un speech parlant de la situació política i legal dels gais a l'estat espanyol. La vaig llegir allà, en anglès, i ens van felicitar, unes grans abraçades i tot això, perquè ens consideraven com uns héroes que estàvem a la dictadura franquista. I tot això ho explico en el meu llibre, El moviment gai a la clandestinitat del franquisme, 1970-75, allà s'explica tot l'origen del moviment i l'anterior, el tractament que l'estat espanyol feia de l'homosexualitat tant en el cinema, en el teatre, com en els articles i sobretot en la premsa. En algun moment pots contar alguna experiència en la que vau temer realment que us podien enxampar o que us podien... Sí, en una de les reunions, les que teníem a casa, un dia truquen al telèfon i Armando Fluvià, sí, diga, oiga, estoy interesado en la revista Agois, de seguida vaig reconèixer la veu del funest inspector de policia Vicente Juan Creix, que és el que m'havia interrogat quan jo vaig estar a la presó i a la policia de la Via Laietana als anys 56 i 57, 2 vegades, i em vaig recordar de seguida la veu, la vaig reconèixer. I aleshores vaig dir, ¿cómo dice Agois? No, lo siento, però no sé de què me habla tal. I aleshores vaig dir, nois, ja ens han descobert, i aleshores vam tancar els grups i només vam mantenir el de la revista, que la revista
també amb molt de canguelo, anàvem amb el francès, amb el cotxe, passàvem la frontera i depositàvem els originals a Correus de Perpinyà i d'allà anaven a París. I de París ho enviaven aquí els subscriptors. Però, clar, amb el canguelo que cada vegada que passéssim la frontera, la Guàrdia Civil ens registrés i veigués els originals aquests, però per sort no va passar això. I de quins temes es parlaven els grups aquests que hi havia de gols? Bueno, al principi els homosexuals i la família, els homosexuals i l'església, els homosexuals en el treball, etc. Però de seguida va entrar la primera dona lesbiana que ens va fer canviar, almenys a mi en el francès, bueno, a mi més que en el francès, de mentalitat. Venia del Partit Comunista, de la clandestinitat, i ens va dir, mira, tot això és lacrimogen i no serveix de res. Això de dir, ai, que desgraciadets que som, que tal i que no sé què. Aquí hi ha una ideologia dominant que tant domina en el món capitalista com el món socialista, i és una ideologia que té tres característiques principals, que és una ideologia sexista, que és masclista i que és homòfoba. I aleshores vam començar a llegir textos, a discutir de textos, etc. I ens vam anar formant, diguem-ne, ideològicament. Això de cara a quan mor Franco i arriba la democràcia, com es transforma? Tinc entès que va haver un moment en què va començar a dir-se Movimiento Español de Liberación Homosexual. Aquest que estem parlant, era el MEL, Movimiento Español de Liberación Homosexual, que l'any 75 vaig anar a Nova York, manifestar-me allà, i després ja hi vam anar com a FAC també el 77 i el 78. Això. Mor Franco, com es transforma? Què és el que passa amb el moviment gai? De seguida, com que havíem mantingut el grup aquest, el foc sagrat, diguem, del moviment gai, de seguida, amb altra gent, vam demanar permís al pare Llimona, Jordi Llimona, que era, diguem-ne, políticament socialista, doncs ens va permetre que ens reuníssim i féssim totes les assemblees de formació del FAC als Caputxins de Sarrià. I allà es va iniciar el FAC, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, que ja al 77 vam editar o publicar el manifest del FAC, que va servir, diguem-ne, com a instrument per a tots els altres grups que van anar sorgint a Espanya. Quina és la importància que té en aquells primers anys l'existència del FAC? Què va aconseguir? Què demanava? Molt. Jo crec que va ser, i això no ho pot negar ningú, el col·lectiu gai que més va treballar, sobretot aquí a Catalunya, que ràpidament es va inserir en el teixit social de la ciutat, i els gais eren vistos com els ecologistes, com les feministes, etc. I pensa que en aquella època que vam iniciar el moviment gai, els gais érem uns malalts mentals, érem els pitjors dels pecadors, érem un perill per a la societat, eren per definició corruptors de menors, i per la societat era l'escòria, el rebuig total, fins al punt que mares deien que preferien un fill assassí o un fill mongòlic a un fill homosexual, maricón, deien. O sigui, i això, clar, ha canviat. Mira el que hem aconseguit gràcies a la lluita, perquè no et regala ningú res, totes les llibertats als col·lectius minoritaris o no, o discriminats, si no lluiten no aconsegueixen el que volen. I en aquells anys es va aconseguir derogar la llei de perillositat social? Això ho vam aconseguir al gener del 79. Després de la campanya que vam fer el FAC, va fer tota una campanya, i després la segona campanya va ser per la legalització de les organitzacions gais i lesbianes, que això ho vam aconseguir el 80 o el 81, ara no me'n recordo. Després també que vam posar un contenciós administratiu contra el Ministeri de Governació perquè ens ho havia denegat, i amb l'ajuda, aquí ja et dic, els diaris, els periodistes, contínuament sempre donant les nostres notícies, i vam ser acceptats per tots, des del principi, perquè a més, en el FAC hi havia gent anarquistes, trotskistes, maoistes, socialistes, independentistes, gent d'esquerra i una esquerra liberal o així, que eren militants d'allà. I com que militaven també en aquests partits de seguida també ens van donar recolzament i vam poder fer un treball molt maco i molt intens. Dins d'aquella època, quin paper tenia l'Institut Lambda?
Dins de lo que és el moviment gay. Sí, aleshores jo tenia la idea de que el FAC havia de ser l'organització política, ideològica, activista, reivindicativa, amb els seus militants i simpatitzants, i aleshores vam fundar el Casal Lambda, que seria, perquè en aquella època tenien tots molta por, no estaven disposats a sortir a manifestar-se o anar una nit a penjar cartells per tot Barcelona o així, no? Aleshores, el Casal Lambda, a imitació dels Consciousness Racing Groups que hi havia als Estats Units, doncs era una societat civil, Institut Lambda, que també entre els fundadors hi havia també heterosexuals, com una pantalla, perquè sense la paraula homosexual no hi era, però en fi, fèiem una sèrie d'activitats, era un lloc de trobada, un centre de documentació, que després el 87 es va convertir en el Casal Lambda, no? I també va fer una tasca important, anant a congressos, etc. També feia alguna tasca com d'acollida a tot el món? Sí, d'acollida, d'informació, sí. Després, des que l'any 79 es deroga la llei de periodicitat i rehabilitació social fins ara, com veus l'evolució que hi ha hagut i què faltaria ara mateix per aconseguir en el tema de reivindicació gai? Home, el que t'he dit, mira el que érem, com eren considerats. Ara no som ni perillosos socials, no som ni els grans pecadors, bueno, per l'Església encara sí, però vull dir, ni per la medicina ja no som uns malalts mentals, no és cap malaltia l'homosexualitat, etc. no? Per tant, hem aconseguit que avui dia ja no tinguem cap tipus de discriminació legal i som ciutadans de primera amb els mateixos drets i deures que qualsevol altre ciutadà. L'única cosa que ara hem de lluitar els col·lectius de gais i de lesbianes és contra l'homofòbia. O sigui, les lleis ja han canviat, ja ens protegeixen, etc., però ara cal canviar les mentalitats de la gent, que això costa més. I les dues, diguem-ne, entitats o d'això que poden contribuir moltíssim a aquest canvi de mentalitat de la gent són, per una part, l'ensenyament, des dels primers anys fins a la universitat inclosa, i els mitjans de comunicació, principalment les televisions, que poden fer canviar la gent molt més ràpidament, no? I, per tant, estem abocats a això, la lluita contra l'homofòbia. Ara mateix, també, diguem, en el moment polític que es diu ara mateix, creus que pot haver algun pas enrere en el tema de la normalització de la reivindicació gai? No, jo no crec que amb els passos enrere, sobretot avui dia ja amb el que hem arribat, no ho crec. D'això, el contenciós o la demanda que ha fet el PP en el Tribunal Constitucional, jo estic segur que no els hi pot donar la raó. Perquè ells no volen impedir el matrimoni, per això ja no ho poden impedir. El que no volen és que es digui matrimoni i que es digui un altre nom. Però si els magistrats del Tribunal Constitucional són realment objectius i apliquen la Constitució, dir que les unions heterosexuals es fan matrimoni i la dels homosexuals un altre nom, el que sigui, ja és una discriminació. Per tant, no poden fer aquesta discriminació. I per tant, jo en aquest sentit soc optimista. I també una mica perquè es faci el públic que vaig a veure l'entrevista la idea, quines diferències n'hi ha de fa 40 anys a l'hora de la vida quotidiana de viure l'homosexualitat? És a dir, hi havia por que et detinguessin, hi havia por a anar als locals com era, hi havia una mica com era? En un local gai sempre estaves amb la d'això, aquí, o l'espasa de Damocles que et caigués, que entrés la policia i se t'emportés, sobretot si no portaves carnet d'identitat. Aleshores se't portaven a la comissaria i et feien befes, escarnis, jo què sé, trucaven a casa teva, hemos encontrado a su hijo en un bar de maricones, coses d'aquestes així, Por n'hi havia molta. Però avui dia, fins i nois teenagers, com diuen els anglesos, adolescents, ja a l'escola ja ho diuen, o a casa seva, els veus pel carrer fent-se petons, jovenets, agafats de la mà o de la cintura o el que sigui, i ja és rara trobar que hi hagi una gent que discrimini en la casa perquè viu una parella de gais veixint. Això ja no passa això. Evidentment que sempre hi haurà homòfobs i gent amb una altra mentalitat, sobretot gent gran o així, que encara pensen totes aquelles coses, no? Però
Però vaja, era un estava canvi radical. generalitzat. Igual hi havia intents de tractament per a curar-se o d'això, quan es considerava que era una malaltia, tot això. Hi havia en aquell moment, hi havia això, com aquells tractaments on tu, per exemple, en el teu cas, vas haver de passar per alguna cosa d'aquestes? Bueno, el Parlament Europeu va prohibir tot tipus de teràpies per canviar la conducta de les persones, perquè si no era una malaltia no havien de canviar tot això. Jo vaig caure fa molts anys amb la cosa de, bueno, ja que sóc anormal o així, aniré amb un psiquiatre. En quin any seria això? Ai, mira, doncs no me'n recordo, però deu fer 50 anys o així. Vaig anar amb un psiquiatre que era un home molt religiós i molt catòlic i que em va donar hormones masculines que el que van fer és encara pujar-me la libido en comptes de treure-me-la i encara en tenia més ganes, no? Però sempre dient-me coses religioses i al final no va ser, no sé si un parell o 3 de mesos i vaig dir, miri, jo he vingut aquí a un psiquiatre, no un confessor espiritual, ni un sacerdot, ni res d'això, per tant, no m'interessa i tal. Jo ho vaig deixar sortosament. I finalment, quin seria, de la teva trajectòria com a activista, les parts o els moments que més destacaries de la teva trajectòria? Ai, no ho sé, n'hi ha tantes. Al principi del moviment, sobretot el 76, em va entrar a la falera d'anar organitzant col·lectius gais. I el 76 vam anar a València a un congrés sobre marginació social que ho va organitzar un jesuïta, Antonio de Mora, em sembla que es deia, i que es deia Fraternidad Cristiana, no me'n recordo com es deia. I vam anar-hi i vam poder convèncer tot un grup de nois que estaven allà i els vam explicar tot el que havíem fet i sí, es van sortir de l'organització aquesta, del capellà aquest, i van fundar el Front d'Alliberament Homosexual del País Valencià. Això devia ser l'abril. I jo després a l'agost me'n vaig anar a Mallorca i amb tot un grup d'amics i allà es va fundar el FAGI, Front d'Alliberament Gai de les Illes. Va venir també al 77, a principis del 77, l'Antonio Quintana a enterar-se com havien fet tot això i una vegada va saber tot el que feia, és el que va fundar a Euskadi l'Euskal Herriko Gai Escapen Mugimendua, o sigui, l'EGAM. També va venir el Paquito Cambroller de Sevilla, que avui en dia ja no es diu Paquito, es diu Marc Cambroller, em sembla, que és un transsexual, i va venir també per lo mateix i és el que va fundar a Andalusia el MAR, Movimiento Homosexual, ja no me'n recordo les sigles que volia dir. I va ser el model, diguem-ne, de tots els altres grups i col·lectius que es van anar formant a l'estat espanyol. Perquè, de fet, el FAC va ser el primer grup gai a nivell de l'estat espanyol. Gai a nivell de l'estat espanyol, sí. Sí, va ser el primer. I també l'Institut Lambda també va ser el primer centre d'aquest no d'activista i polític, sinó neutral, però per això, per ajudar, i que s'acceptessin. I després bastants del casal es van passar també al FAC quan ja havien estat, diguem-ne, adoctrinats amb les conferències que donàvem i coses així.